Amb el proper canvi d'estació i la pujada de temperatures, toca fer balanç de la recollida de fruita de temporada. Juan José Alepuz, responsable sectorial de fruita d'Aba, ha qualificat la recolecta de Paraguaya com la pitjor en molt de temps. Tinc que dir que any com este no l'han passat cap. Ha sigut un any molt, molt, molt complicat. Jo creia que enguany no la replegaríem perquè no havia temps per fer-se del tamany, mínimament, un tamany correcte, perquè no la deixava anar. Paraguayo, que és la fruta més sensible per el seu espessor, per la seva forma, perquè és molt sensible al cracking. Així, com podran veure, estan totes, això s'ha quedat per collir perquè totes estan foradades, un desequilibri en el paraguaio que enguany suponc que n'arrencaran molts, perquè enguany s'han quedat, com poden veure, tot el que es queda en l'arbre, s'ha pogut collir algun repàs, però això no val per a res. En el moment està clavillat, és nul, no, el mercat no l'admeteix, i això són pèrdues pues, en el gasto que comporta un bresquilleral, pues, això ha sigut un desastre. Les exportacions de fruita fan perillar els cultius d'aquelles peces més temporals. És per això que Juan José advoca per diversificar els cultius. Jo vos dic a tots, si volen futur, diversifiqueu, no concentreu. Que les concentracions i les massivitats, això té una vida que en menys d'un mes se té que replegar. I en un mes això no té camp, això no tenen puesto per aguantar. Per tant, tot el que és fruta, tot lo, i melón, i tot el que vulguis, no, això no es pot aguantar d'un any per l'altre, com fem el cultiu dels cereals. Els cereals els tires en un silo i allí poden estar un any. No passa res. Però això no. Per tant, coses que són perecederes, el que hi ha que fer és tindre diversitat, plantar de tot un poc, i sempre tens algo que collir, algo que podar, algo que fer, i després, quan ve una cosa un any mal, pues sempre tens un huequet per fer això, per fer allò. Podran veure l'entrevista completa aquesta nit a les 10:30 al programa Agronatura.